I després de 2 anys de pandèmia, Sant Jordi s'ha pogut tornar a celebrar també a les habitacions dels hospitals. Els llibres i les roses han arribat als passadissos de Vall d'Hebron, Sant Joan de Déu i l'Hospital Clínic de Barcelona. En aquest últim s'han repartit 3.000 roses i 700 llibres entre els malalts ingressats. A més, s'ha obsequiat als sanitaris amb una rosa com a reconeixement de la seva feina. La Diada també s'ha tornat a celebrar a les residències i als domicilis de la gent gran. Quan plou, la Montse, de 86 anys i mobilitat reduïda, no surt. Per això, la Patrícia, la seva acompanyant, li porta un tast de Sant Jordi a casa. Companyia, molta companyia, i sortides que no havia fet feia anys. Molt maco. Jo estic molt contenta. Per mi, no em trobo tan sola. Teníem uns plans que realment han canviat perquè el dia no era l'esperat, però sempre n'hi ha alternatives i la qüestió és que ella estigui acompanyada i tingui el seu llibre i la seva rosa, i aquí estem. Voluntàries com la Patrícia venien a casa seva pel seu marit i li llegien llibres. Quan va morir, fa 3 anys, no la van deixar sola. Ara amb tot això, el Covid, que no podíem, em trucaven molt. Estic contenta, molt, molt. Una miqueta d'acompanyament, la soledat és molt dura, i també és veritat que a mi m'omple de satisfacció veure-les acompanyades, felices i amb aquesta il·lusió de que estem amb altres persones, i realment és que m'omple moltíssim. L'objectiu de la Fundació és evitar la soledat no desitjada de la gent gran. Ho fan cada dia, però en dates especials com avui han tornat a posar parades després de 2 anys. Hem anat també a més de 30 residències i han vingut les persones grans i les persones voluntàries als diferents centres de la Fundació Amics de la Gent Gran, i per tant ni el temps, ni la pandèmia, ni res ha pogut evitar que puguem compartir el Sant Jordi. Des de la Fundació es fa un crit d'alerta perquè ara que s'està superant la pandèmia no tornem a oblidar-nos de la gent gran que viu sola.